Els principals reptes de les nostres ciutats en aquest segle XXI per mi són fonamentalment dos. Un és la sostenibilitat, és a dir, com ens organitzem per tal de projectar cap al futur els nostres sistemes urbans. Avui, l'actual estratègia per a competir basada en el consum de recursos ens porta a una situació insostenible de totes, amb uns impactes insuportables en bona part dels ecosistemes de la Terra, inclús els ecosistemes globals com l'atmosfera. I el segon gran repte per mi és com generem un nou model de ciutat del coneixement, és a dir, com ens inserim en la nova era que s'ha iniciat fa un temps, que és l'era de la informació i el coneixement. Les ciutats són l'oportunitat. Les ciutats són els sistemes que l'espècie humana ha creat i que són les més complexes. És el sistema més complex que ha creat l'espècie humana. Per tant, el que és la ciutat és un lloc d'oportunitats, és un lloc pel creixement de la pròpia humanitat. És més, les ciutats són les que en aquests moments estan definint el futur del planeta. Crec que la ciutat avui no és pels ciutadans, és fonamentalment per la mobilitat. El 85% de l'espai dedicat a Barcelona, d'espai públic dels nostres carrers, al voltant de 912 quilòmetres de longitud, estan dedicats a la mobilitat. Les superilles són una cèl·lula urbana que ens permet resoldre amb un mateix instrument el model de mobilitat i funcionalitat de la ciutat i alhora el model urbanístic. La superilla és una cèl·lula d'uns 400 per 400 metres en el que es cerca fonamentalment és canviar l'actual model de mobilitat, que vol dir, en síntesi, modificar els percentatges dels viatges de cada mode de transport, de manera que passem d'una ocupació del 65% de cotxes, avui de l'espai públic, a que pogués tenir, diguem-ne, un 25% com a màxim, i la resta es pogués dedicar als viatges a peu i en bicicleta, i, a més, la possibilitat que aquest espai públic es pugui destinar als drets ciutadans que avui són impossibles de desenvolupar, perquè quan un carrer es destina a la mobilitat i en particular a la motorització, aleshores la resta d'usos i de drets és pràcticament impossible. Ningú s'imagina a un nen jugant en un carrer Montaner, per exemple, o un carrer València o un carrer Mallorca.